Ronda dels castellers de Vilafranca, i tal com ja havíem anunciat, 3 de 9 en folre en aquesta segona ronda. Els verds que miraran de descarregar el que serà el seu 20è 3 de 9 en folre de la temporada. Avui podria igualar els seus màxims registres històrics amb 3 de 9 en una sola temporada, que són 20 de descarregats als anys 2010 i 2011. Avui podríem fer, com diem, el 20è descarregat. Es quedarien a un del registre màxim que tenen els de la colla jove Xicats de Tarragona amb 21. I també avui, després ho comentarem, un cop es pugui descarregar el castell, evidentment, comentarem una circumstància que es podria amb el castell dels verds si descarreguessin un apunt que farem tan bon punt acabi el castell, evidentment, sempre i quan es descarregui. Ja tenim els quarts col·locats, el donen per bo a la primera, intent vàlid de 3 de 9 folre dels castellers de Vilafranca, mida oberta, no volen que els agafi tancats per la part baixa i, per tant, ja ràpidament a pujar els sisenys d'aquest 3 de 9 folre, que du canvis, que du una alineació prou segura, evidentment, i que ja tenim els sisens col·locats, com dèiem, de cara a poder descarregar el 20è 3 de 9 fora de la temporada. Ja tenim els sisens col·locats, els dosos que ja arriben dalt, Cassoleta i Enxaneta ja remuntant aquest pis de sisens. Ja arriba la Cassoleta sobre el pis de dosos, Cassoleta col·locada, Enxaneta que farà ja la passada final, a punt d'anar a carregar, 3 de 9 en folre carregat dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada, castell que està molt parat, que està, com dèiem, obert. Ja hem dit que l'ha agafat una mica obert i això es nota al pis de 15, però està molt tranquil, molt segur. I els castellers de Vilafranca descarregaran el seu 20è 3 de 9 fora de la temporada. Com dèiem, igualen els seus màxims registres amb el 3 de 9 folre de 20 descarregats als anys 2010 i 2011. I ara mateix, amb aquest 3 de 9, els verds igualen el millor registre històric amb castells de 9 en una sola temporada, que és de